Hola, sóc el Miquel del Poni Pissador i avui us explicarem per què ens agrada tant l'últim tema del nostre disc, Wild Trip. Per explicar-ho, haurem de parlar d'escocesos a Canadà A mi què collons m'importa el Canadà que no hi haig d'anar? i de jazz. It's Snake Jazz. Wild Trip és la història d'un viatge infinit d'anades i tornades. Està conformat per dues tonades, Wild Fiddler's Rag i Trip to Windsor, un ragtime i un reel. Recordeu, un reel és un tipus de dansa o de tonada irlandesa en compàs 4/4. Si voleu més informació, recordeu veure el vídeo del nostre company l'Adrià. Us en deixem el link aquí a la descripció. En el fons, aquesta cançó és una ruta transatlàntica musical, però començarem pel principi. Primer de tot, haurem de parlar d'una paraula clau, el ragtime. És una de les primeres músiques íntegrament originades als Estats Units, a finals del segle XIX. Sorgeix de la fusió de la marxa estil John Philip Sousa amb les polirítmies procedents de diferents regions de l'Àfrica. Que era el bagatge cultural dels seus creadors, els descendents dels esclaus deportats. El piano és l'element instrumental protagonista del ragtime. Té dues característiques principals. Baixos a temps imparells i els acords a temps parells. Les melodies sincopades del piano. Explicat de forma breu, sincopar una melodia vol dir accentuar-ne els contratemps. Per exemple, si jo dic els cafès seran sempre postres, aquest últim tram on dic seran sempre postres queda a contratemps. Si ho faig picant de mans, ho entendreu millor. Els cafès seran sempre postres. El joc d'encaix i no encaix entre l'acompanyament i la melodia sincopada genera un desplaçament dels accents melòdics respecte als accents harmònics. De fet, això li dona nom al gènere, ja que ragtime vindria de ragtime, que traduït en català significaria temps o tempo trencat o estripat. Scott Joplin n'era el màxim referent. Podríem considerar Maple Leaf Rag com el gran factor consolidador del ragtime. Ja que fou el primer escoltat i conegut popular i massivament. Tot i que avui dia, probablement, el que ens resulti més familiar a l'oïda seria The Entertainer Rag. Hi ha ragtimes més ràpids i més lents. Tot i que potser són els més ràpids els que estan més presents en l'imaginari popular. Molt influït per la típica figura del pianista tocant a un saloon de l'oest. Solen ser en compàs 4/4, tot i que també existeixen els exemples en 3/4 que coneixem com a rag waltz. Fou el focus d'atenció de molts compositors europeus del moment. Experimentalment fins i tot podríem jugar i intentar fer ragtime en qualsevol compàs. El ragtime es va expandint com a forma musical a poc cap a altres gèneres. En el cas que ens afecta avui, el món de l'old time, els fiddle tunes i posteriorment el bluegrass. Per saber més d'aquestes tres paraules que acabo de dir, mireu el vídeo del nostre company, el Ramon, us deixem el link aquí sota. Aquest ragtime en concret és d'un violinista anomenat Vic Howdy Forrester, de Tennessee. Tot i que probablement la seva popularitat ha crescut gràcies a les interpretacions de Mark O'Connor, un dels millors fiddlers del panorama actual. En aquest cas, el punxim-punxim que abans feia la mà esquerra del piano passa a ser una combinació entre el contrabaix i la mandolina i la guitarra, mentre la sensació de la melodia sincopada es manté en la melodia del violí. Aviso, important! Fiddle i violí són el mateix. L'única diferència que existeix no és anatòmica, sinó d'estil. És a dir, normalment
es parla de violí per la música clàssica i de fiddle pel folk. Pel que fa a l'harmonia, hem volgut utilitzar diferents recursos que comparteixen el ragtime amb el jazz, que podríem dir, segons la cronologia, que són gèneres germans, potser fins i tot bessons. Aquest seria, per exemple, el cas del que fa el contrabaix, que s'anomenaria walking. És una metàfora força clara del caminar. També seria el cas de les dominants secundàries, però tenim un vídeo preparat per vosaltres parlant d'això. En l'acompanyament d'aquesta cançó hem volgut introduir el piano, com no podia ser d'una altra manera. Oriol! Té un paper important, no només en aquest tune, sinó també en el següent, ja ho veureu. Anem a parlar ara de la segona tonada, Trip to Windsor. Aquest tema de procedència canadenca és un tema del que anomenem folk d'autor. Parèntesi, per folk d'autor entenem que és música que, tot i no ser tradicional i anònima, ha passat a formar part del repertori popular del que coneixem com a música folk. L'autor és Dan MacDonald, de la illa de Cape Breton. I tu potser penses, tio Miquel, però això sona molt irlandès. O tio, però jo he sentit a molts músics irlandesos tocar-la molt irlandesament en contextos molt irlandesos. A la primera observació respondria que, com a amants d'aquest tipus de sonoritat, fer zoom endins de la cultura musical de Canadà és una passada. Especialment si ets violinista, ja que a part de les balades i les cançons marineres, el violí és una peça central del folk canadenc. Al Canadà hi tenen la seva pròpia forma de l'old time. I també tenen el que anomenen el métis o mestís, que seria una barreja amb un component africà molt més exagerat i amb una sonoritat molt similar a la del blues. A part també dels estils més de Quebec, o de Cape Breton, amb una sonoritat més escocesa o irlandesa dels quals parlarem avui. En realitat parlem molt de música irlandesa, però en aquest cas foren més els escocesos qui van emportar aquesta sonoritat cap al Canadà. L'illa de Cape Breton n'és un gran epicentre. Fins i tot la forma de tocar el violí d'aquesta zona guarda certa relació amb la forma tradicional de tocar el violí a Escòcia, que comporta certa agressivitat en els moviments de l'arc. A més, la nomenclatura del tipus de tonada en referència al compàs i la dansa es manté també. Parlem de jigs, de reels, de hornpipes. I aquest disc, com el referent actual d'aquesta forma de tocar el violí, en seria el millor exemple. I a la segona observació us diria que sí, totalment. De fet, igual que en la música folk canadenca és molt corrent trobar-hi temes que provenen del repertori escocès o irlandès, també avui dia a Escòcia o Irlanda s'interpreten en el repertori del seu folk cançons que realment provenen del Canadà. A part de les característiques de la tonada anterior que es mantenen, hem de tenir en compte 5 grans influències per a aquesta nova tonada, que es desenvolupa durant dues meitats clarament diferenciades i separades pel que anomenem interludi. La primera meitat encara guarda molta relació amb la sonoritat del jazz i, de fet, encara podem sentir el walking del baix. Però en aquest cas, la melodia és molt més celta. El fet que haguem arranjat els acords així, o haguem deformat la melodia així, està molt influït per la sèrie musical de la BBC The Transatlantic Sessions. Consisteix en reunir músics molt influents de la música folk de les dues bandes de l'Atlàntic Nord, mesclant els seus respectius repertoris, estils i gèneres. His courtship had just begun.
La fusió no resulta forçada, ja que són estils que porten més de 100 anys influint-se sense parar en les dues direccions. A més, té diverses temporades, amb molts capítols per temporada, amb molt bona música, us deixem un link just aquí sota. Dins aquest tram trobem un trosset molt curt on fem una especial menció a la música blues, també procedent de Nova Orleans i de la zona del delta del Mississippi. És també un dels estils germans, o podríem dir germans bessons, de tota la família del jazz. Potser tocarà parlar-ne en un nou vídeo. Més endavant, trobem un tram molt curtet, que abans hem anomenat l'interludi, on us donem un petit tastet del que s'anomena trad jazz, traditional jazz, o Dixie. És una de les primeres formes de jazz, si no la primera, i neix just després de la Guerra Civil Americana a Nova Orleans, al sud dels Estats Units. També és en aquesta zona on es considera que el terme Dixie Jazz o Dixieland Jazz podria ser una mica inapropiat. Això és perquè el terme Dixie prové d'un local d'homes blancs, tocaven també homes blancs, aquesta música que fou originàriament composada i interpretada per afroamericans. D'aquesta forma consideren que aquest terme podria difuminar o fer més borrós l'origen afroamericà d'aquesta música. Tenim altres estils com a Chicago o a la costa oest, però tots tenen característiques en comú, com l'abundància de solos i els instruments de vent en la melodia. Pel que fa a la base rítmica, hem de destacar la presència protagonista del banjo, amb una tècnica de banjo pròpia d'aquest estil, tot fent el rol que en altres músiques faria la guitarra o el piano. També trobem percussions o conjunts diversos de percussió previs a l'existència de la bateria, així com blocs o washboards o elements separats procedents de les marching bands. En aquest interludi hem volgut donar especial importància a la base rítmica, especialment el paper de la percussió primer i després del banjo. Els altres instruments simplement ho acompanyen. Per acabar tenim l'últim tram del tema, que és la part del disc amb més col·laboracions i més instruments sonant a la vegada. Per una banda, hem volgut emular els corrents actuals de la música de Cape Breton, que ha anat adquirint una sonoritat potser una mica més pop i amb la presència molt destacable del piano. Seria, per fer-nos a la idea, com posar l'Elton John a tocar el piano, però treure-li el micro i posar 2 o 3 violinistes a tocar melodies celtes al damunt. El festival Celtic Colors i tot el seu material audiovisual ens serien un molt bon registre estilístic, així com una molt bona manera de conèixer nous artistes. D'altra banda, tenim la importància d'haver descobert els Unusual Suspects, una espècie de all-stars de músics de tot el món de l'esfera celta, amb arranjaments inesperats, acords inesperats, compassos inesperats i molta gent sobre l'escenari. Deixem un link aquí sota perquè realment val molt la pena. Seria com una espècie de big band celta. I fins aquí el vídeo d'avui. Quina part de la cançó o quina d'aquestes influències t'ha agradat més?
Coneixies o sabies ja una mica o tot el que t'hem explicat? Tens detalls interessants a afegir o creus que ens hem deixat alguna cosa molt important? Si ens escrius i ens ho comentes aquí sota, t'estarem molt agraïts i ens llegirem tots els comentaris. Recordeu subscriure-us aquí al nostre canal de YouTube i donar-li a la campaneta. També podeu fer-vos mecenes de la Jeta, on podreu accedir a contingut exclusiu o triar el contingut dels propers vídeos, tot gratis a canvi de diners. Ens veiem amb el proper vídeo dels quaderns de Bitàcola. Salut!